El projecte 100% és un projecte d'innovació educativa a partir de l'art. La seva principal finalitat és garantir el benestar emocional dels nostres infants a les escoles. Bé, ha estat un projecte que ens ha obert a nosaltres maneres de treballar les emocions. Nosaltres a l'escola ja les treballàvem i les teníem presents, o gestionàvem les emocions, a identificar-les. I bé, doncs ha sigut obrir el que nosaltres ja crèiem en un projecte que ha sigut important aquest any i que ens ha donat molts recursos. El projecte 100%, que aquest any, que enguany s'ha fet a l'Escola Santa Caterina, el valorem molt positivament per diferents aspectes, perquè des de l'escola i els professionals que el dia a dia hi han estat, doncs el valorem molt positivament. Per tant, aquesta ja és una garantia de bon projecte. Per altra banda, el fet que sigui un projecte innovador també agrada, perquè qualsevol projecte innovador i qualsevol manera nova d'aprendre que s'introdueixi a les escoles és bona, és positiva.